¿Qué, Cecilia? ¿Quiénes son esas noticias tan importantes que vienes a contarnos? Porte notícies del cadí de Benicarló. Penyíscola ha caigut. Com? Peníscola ha caigut? Ràpid, conta-nos el que sap. Si a ells es desventa el seu cor, és serà qui dona força a la meua espasa. A les armes! A les armes! Som els templaris i baix les ordres del beneït en Jaume I han vingut a conquerir aquesta torre, Vinc a retomar aquesta torre i com a templària no he de faltar a la meva paraula. Amables paraules no fan sinó que enviar-me veritable verí. Però com podeu pensar que les tropes sarraïnes van a deixar esta nova pàtria sense lluitar? Cristià! Cristianes! Templaris!